La carpa més coneguda de Banyoles, la Ramona, és la protagonista d'una de les noves mones de Pasqua que ha creat el pastisser banyolí Jaume Figueres. Al costat dels protagonistes dels dibuixos i sèries del moment, i també d'altres més clàssics, trobem la Ramona, una icona de la memòria banyolina que ha tornat al capdavant de l'actualitat en forma de xocolata. Aquest ha estat el projecte en el que Jaume Figueres ha estat treballant les últimes setmanes. La intenció era crear una mona 100% banyolina. Nosaltres som molt banyolins. Clar, fa 106 anys que estem aquí mateix. No hem anat voltant, hem vingut de... I, clar, les coses d'aquí ens agraden molt. Vull dir que, com ara les cansalades, o sigui, tot sot tradició i història, diguéssim. I jo crec que s'han d'anar conservant i així. I com ara la Ramona va ser un peix històric. Hi ha gent estrangera, un alemany o així, que se'n recorda de la Ramona. La Ramona era una de les carpes que durant anys va viure a l'aquari de la Pesquera número 10. Quan va morir, els propietaris van optar per dissecar-la i des de llavors està exposada al restaurant La Carpa de Banyoles. El propietari de l'establiment, Simón Rodríguez, s'ha mostrat emocionat per aquest reconeixement. Sempre hi hem tingut molta consideració i bueno, creiem que peces així i gent, igual que les persones, que t'han aportat tant a nivell sentimental, també no oblidem que a nivell econòmic també es va aportar molt, perquè el temps de la Ramona, la Ramona va sortir de quan en Fernando Esteso va treure la cançó. I la mateixa gent a vegades t'ensenya el camí que has d'agafar, no per triomfar, sinó per fer bé les coses, no? I la mainada venia, mira, és tan gran com la Ramona, és tan gorda com la Ramona, sembla la Ramona. I aquí va entrar l'avi, que era molt viu, i diu, ja la tenim batejada, la Ramona. I a partir de llavors es va dir la Ramona. Per això, com en Jaume em va comentar de fer-ho, per nosaltres va ser una gran satisfacció i molta alegria, la veritat, per part de tots. La mona de la Ramona es pot veure al forn de pa pastisseria Figueres durant aquesta Setmana Santa. A banda d'aquesta, hi ha més d'un centenar de mones per a tots els gustos i seguint totes les tendències. El pastisser calcula que durant aquestes festes n'haurà fet prop de 250.